Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. La represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per l'espera de Ràdio Godella a la xarxa d'emissores municipals valencianes i benvinguts a La Represa, un programa de trellat. Molt bona vesprada o molt bon matí a tots, depèn de l'hora que ens sentiu. I, com sempre, li donem pas al nostre convidat a que se presente. Em diuen Josep Lluís Albinyana i Olmos. Soc nascut a València, al barri de Xerea, concretament al carrer Boix, fa molts anys, en 1943, un 25 d'abril. En l'actualitat estic jubilat i la professió última va ser la de magistrat i abans unes altres que anirem xerrant durant aquesta entrevista. Molt bé, és tot un honor per a nosaltres tindre-li a vostè així avui. I com vostè molt bé ha dit, ha exercit moltes professions al llarg de la seva vida. Podríem començar parlant, per exemple, dels anys 70... Als anys 70, segons una... Perquè abans de fer les nostres entrevistes intentem mirar també quines entrevistes s'han fet abans, no?, per a treure un poquet d'informació sobre el nostre convidat. I si no m'equivoque, en una entrevista que vostè va donar al Semanari El Temps, una entrevista prou llarga de l'any 2009, en motiu del 9 d'octubre, que va fer Víctor Maceda i una altra persona, un altre periodista que malauradament no recordarà el nom, vostè parlava dels seus inicis en política, van ser als anys 70, quan junta a Paco Burguera, que recentment ha... va faltar, malauradament, junt a Paco Burguera, van posar-se en contacte amb la gent de Unió Democràtica al Poble Valencià i, diguem que a partir d'ahir, en vostè va néixer una necessitat que era la d'un partit polític valencianista i transversal. Sí. Bueno, això és el pleistocè. En primer lloc, l'honor és per a mi aquesta emissora. I, bueno, pues sí, tenim que aprofundir en la història, que no es deu de veure com una història personal, sinó simplement com una crònica de l'evolució política tan estranya que varen tenir en els temps de la dictadura, perquè avui n'hi ha una visió laic que jo crec que és perversa d'edulcorar el que era la dictadura. No és que fora terrorífic, però era la dictadura. I en aquell sentit no hi havia llibertats, no hi havia llibertats democràtiques. Aleshores, mos filtràvem com sangrantanes per on podíem. I avui dia parlar de que l'oposició democràtica, fins i tot el Partit Comunista, el valencianisme actiu, el mateix Acció Cultural de Liceu Climent, el mateix Joan Fuster, estàvem jo més ric, perquè és una cosa increïble. Estàvem en les oficines dels constructors Ferrandos, que eren del partit carlí, del carlí d'aquella època, que no era el carlisme carpetobetònic dels tradicionals i dels fatxes tan greus. Estàvem junt a Álvaro Noguera, pobre que hi ha faltat, i Vicent Iborra, que ha tingut problemes després. Bueno, en una candidatura per a nada menos algo tan atractiu com la representació a les Corts franquistes per al terç de procuradors familiars. I anaven de tàndem Marcelino Lamar, de l'Opus Dei, que era el que convocava tota aquella representació empresarial, i Paco Burguera, el bon amic Paco Burguera, que era el que arrastrava els demòcrates i el valencianisme. Evidentment, l'experiència era una experiència a pèrdues. No calia esperar cap èxit, però estàvem animats, perquè havia hagut un altre home, també, deu de recordar-se, que va guanyar la presidència de la Diputació de València i que va fer coses que li van costar el càrrec, per valencianitzar justament el tema de les falles. Va crear un concurs on se parlava del valencià com el català i allò va ser ja la seva finalització, em refereix a José Antonio Perelló Morales, i en una campanya a l'americana
totalment desconeguda en aquell temps, pues, també guanyar lo del terç este de procuradors i animar a estos. Varen perdre estrepitosament, perquè vamos, allí va haver de tot, de referís, de tot el que sigui frau. I a partir d'ahí, pues, com ja estaven cansats els independents de ser els tonto útils del PC, perquè era l'única organització que estava mobilitzada, i eren valencianistes, i ens preocupava el buit que hi havia en la política, perquè l'antic PES Partit Socialista Valencià, Eliseu Climent i Marquès i Cocó, de més, pues, s'havia desintegrat, s'havia escindit, funcionava Vicentura en els GARS, grups de reflexió, que era més bé. I, bueno, estaven reagrupant-se els homes de Lluc, Vicent Soler, Fons Cocó, en el que més abans seria el PSPB, però que no tenia una presència orgànica clara. Varen fundar la Unió Democràtica PES Valencià, que era un partit fundat en Xona de Torrent, en el que érem Chivo Maldonado, el fill de Maldonado, érem Vicent Miquel i Diego, no el que va ser secretari, sinó una de les cooperatives. Estava Jaume Castells, Vicent Montes, catedràtic de dret civil, i jo, que no era... Bueno, estava també... els homes de la cooperativa, els homes de la JARC, els homes de l'Acció Catòlica més progressista. Que són els que fundarien Consum i algunes, sí, moltes de les cooperatives, sí, crec que Caixa Popular també. Sí, que tenien la seu i el carrer Sueca, que estaven en l'experiència de cooperatives populars, tant en el tema de la construcció que després derivaren a Consum. I justament d'aquesta gent. I el partit era demòcrata, valencianista i socialista. Les tres claus, malgrat la reticència del poble Chivo Maldonado, pues, també va acceptar. Però bueno, aquella qüestió de socialisme immediatament es va derivar cap a la qüestió de si ens vinculàvem o no a l'equip demòcrata cristià de l'Estat, on eren, estaven el PNV i Unió Democràtica. I Gil Robles crec que també estava, no? No, Gil Robles encara no. Gil Robles estava en un tour de force en Esquerda Democràtica de Ruiz Jiménez, que estava en el grup de Quadres pel Diàlogo. Jo estava molt afí al grup de Ruiz Jiménez perquè estava vinculat a Quadres pel Diàlogo. De fet, portava la representació de Quadres al País Valencià. I ja per un problema de vista personal, en Pedro Altares, Gregorio Peces Barba i la gent que es movia en aquella revista. Bueno, pues tingueren converses, vingueren de la DCI italiana per convèncer-nos. Jo recordo un periodista de la DCI que volia convèncer-me de que era millor ser l'esquerra d'un partit de dreta que ser la dreta d'un partit d'esquerra, perquè ell havia sigut de les brigades, dia, de les brigades d'estes italianes. Bueno, i tinguérem també una tancada ja en Barcelona, junta a la gent d'Unió Democràtica, i entrar Ruiz Monraval. Entrar Ruiz Monraval i tenia ja una força molt persuasiva, per dir-ho així, de que fórem demòcrata cristià. I aleshores un petit grup, Jaume Castells, Vicent Montes i jo, com que recorde, es varen dir ahir en Cerdaví que, bueno, que no calia fer un congrés per a lluitar, per veure si érem socialistes o demòcrata cristianos, sinó que anàvem i ja, i que anaven ells bé. I bé, a partir d'ahir vaig precipitar la meva decisió per enganxar-me al PSOE, malauradament. I això jo crec que és una pregunta que també deuríem fer. Per què, si estava, vostè ha parlat dels GARS, que era Vicent Ventura, estava l'europeu d'Ernest Lluc i també Vicent Soler i Alfons Cucó, tot això acabaria, també estava el grup dels germans Garcés, tot això acabaria sent el PSPB, que era una cosa diferent del PSOE, que sí que era un partit, diguem, nítidament valencianista. Per què el PSOE i no el PSPB? Vale, la pregunta, pues, és difícil de respondre i salir airosament. Per què? Que em perdonen, i perquè a més tots són bons amics, o per lo menos els millors que he tingut, i els admire i els vull.
sobretot un personatge tan entranyable com Vicent Ventura. Però com es veia Vicent Ventura en aquell moment? Pues es veia com un home crític, com un home socialista, íntegre, però que la seva voluntat de fer una organització política no estava molt clara, no? I en això jo no vull restar ni una mil·lèsima de la seva projecció personal i política. Era un home que havia estat en el Congrés de Múnich, no? Havia sigut represaliat i tenia una trajectòria impecable, ningú la tenia. Un bon amic com JJ era també entranyable, o sigui, que no vull fer el recorrido perquè tots eren molt bons. Però, vamos, perquè jo no me vaig sentir, diré, seduït. Doncs, home, perquè jo havia fet una opció personal molt íntima. Jo estudiava filosofia i lletres al principi i vaig deixar filosofia i lletres per anar-me'n a dret, perquè renunciava a una posició intel·lectual, analista, distanciada de la realitat. Volia embrutar els peus, volia baixar a la realitat i ser un home de més acció, de compromís, un home en el que la qüestió ideològica tinguera un contrast amb la realitat. I, bueno, pues, mirant en aquell moment a Regiu, que veia en Soler, a Cucó, era un ambient molt universitari, un ambient molt intel·lectual, molt científic. Jo volia baixar un esglau, pensava, pues, un poc el mateix que pensé ara, ara en més claror que abans, diria, era valencianista, era nacionalista, però també tenia la il·lusió de creure que tota la gent que estava a l'esquerra, pues, podia pensar el mateix que jo. I les meves reticències front al PSOE, que era inexistent, era un partit molt bondadós perquè, com no tenia vida, se podia pensar el que fora d'ell, perquè sempre podia ser fàcil. Me van seduir i jo vaig aturar la meva incorporació fins al Congrés de Suresne, perquè les converses prèvies que vaig tenir en Felipe González i en Alfonso Guerra em van assegurar que anaven a definir la formulació de l'Estat i, efectivament, van aprovar una ponència que parlava de la Federació de Nacionalitats Ibèriques, no? D'acord en una resolució de Congrés de Reus. Jo no coneixia la història del PSOE i, bueno, pues pensé que això podia ser una marca, a explotar i donar-li un contingut valencianista. Em vaig equivocar, és obvi. Uh-huh. I llavors, se podria dir que eres el fundador del Partit Socialista Obrer Espanyol al País Valencià, o un dels fundadors, i estàveu miralles tu a un despatx de la Vall d'Uixó? Sense dubte, no, despatx de la Vall el fundi jo. Sense dubte. Jo, això, els mèrits que se'ls apunta. Mira, una petita anècdota. Quan repartien els carnets en l'agrupació socialista de València Ciutat, hi havia una baralla per el número 1, no? Que els històrics se la volien apuntar. El meu, l'últim del censo. I el tinc, el conserve, 249. Ja estàvem en la legalitat, ja estàvem en les eleccions. Quina gent hi havia quan Dios comença a moure'm? Pues mira, havia un electricista a l'avinguda de l'antic José Antonio, avui de l'antic regne. Un electricista, Joan Borràs, un bon home, íntegre i tal. Havien dos parelles que eren la representació oficial del PSOE, que el fill d'un exilat que havia regressat i un peruano, i que varen voler examinar-me a mi de marxisme perquè dubtaven de que jo fora. Tenien també uno, Bartolo, que vivia així, en Burjassot, i dos germans que estudiaven a la facultat d'empresarial, i pare usted de contar. Allò era el Partit Socialista Obrer Espanyol, com a mínim, província de València. Ni siquiera en un Partit Socialista, perquè se anava a afegir que orgànicament sols estaven vinculats a les joventuts socialistes per una amistat en Alfonso Guerra, en un campament que havien tingut en Suresnes o en Toulouse, la dona d'una de les quatre parelles, de les dos parelles.
i tenia una vinculació postal, eh? El Borràs havia rebut un diari de tant en tant que el vinculava com a bústia i para usted de contar. O sea, que no hi havia absolutament res, res. Jo vaig rebre moltes pressions per posar en marxa el PSOE, Alfonso Guerra, Felipe González, Paco Bustelos, el Enrique Mújica, tots ixos, el Solana, tots ixos eren els meus amics a l'hora d'insistir a que posaran en marxa la nova imatge del partit. Efectivament, estava García Miralles en un despatx en Alacant com a punt de referència. Efectivament, hi havia també una organització mínima a Elx, en un tal Arabit, tenia allí aquesta organització. I és el que em vaig trobar. A partir d'aquesta organització ens posàvem en marxa per buscar antics militants del PSOE, punts de referència, i bueno, sí que van aconseguir que durant una imatge pública la gent se'ns acostara. Jo recorde com cridava al meu despatx una persona que deia: «Vostè és José Albeñana?» «Sí, sí, sí». «Vostè és del PSOE?» Un dia tenia-se a la cara. «Sí». «Bueno, pues yo tinc el carnet de la UGT, de tal, de Quart de Poblet, yo vinc en...» O sea, hi havia ese apropament. Però bueno, això és història, i és una història fins i tot entranyable. No vull que en aquest punt que siga una mena d'obús en la línia de flotació de la credibilitat del PSOE. Si el PSOE té que ser descrit és per moltíssimes raons que per la seva feblesa orgànica en el moment de la transició. O sea, això s'havia passat al cap de 30 anys. Han governat i han tingut una relació molt poderosa i molt implicada, siquiera siga per la corrupció, que és un indicador de fortalea en el ambient polític espanyol, no? Quan més corrupció, més activitat política. I també podríem parlar, va ser durant el... En este moment, quan entra Joan Lerma com a militant primer del PSOE i després tindria una carrera... No, entra després. Entra després d'este primer moment. No. Sí, no, vull dir, entra quan ja està vostè com a secretari general o com el que siga, no sé si hi ha jo no vaig ser secretari... No va ser secretari mai. Mai. O sea, és un dato a tenir en compte perquè mostra la meva desconfiança inicial en el PSOE. Que malgrat el meu compromís, sols vaig acceptar càrrecs a nivell d'estructura d'estat. Estigui en la comissió executiva. Primer en el Comitè Nacional, o federal, que ahir me designarem digitalment, abans de tot, en el Congrés del 76 o del 70, no recordo, me posaran en l'executiva federal, junt amb García Miralles, me assignaran la Secretaria d'Emigració, que va ser una bona experiència perquè em va connectar en els grups de l'exterior, on sí que estava el PSOE, realment tenia agrupacions que eren residuals, no tant de l'exili republicà, sinó de l'emigració, havien connectat segons països. L'exili era més fort en França i l'emigració era més forta en Alemanya. Bueno, pues, quan es posem en marxa, està el tema de les eleccions, està el tema directament de per lo que va ser la transició, perquè la transició va estar molt, molt arreglada entre Suárez i la socialdemocràcia alemana, o l'ambaixada americana i l'ambaixada alemana. I, al meu parer, claro, quan es posem en marxa, tenim ja seus i tenim ja espectacle electoral o bueno, organització a presentar d'una forma improvisada, ingressa Lerma, és un tenxau, un pastor, que també era un entrisme d'una cèdula lambertista, crec que eren, de la Quarta Internacional. Venien molt, molt, molt rojos. Però ja estàvem en marxa, ja estàvem per la ciutat de València. I es produeixen les primeres eleccions i s'aconsegueix un èxit perquè el PSOE guanya a tot el País Valencià i no sé si se ho esperàveu des de dins del PSOE. No, que va. Mira, això és una pregunta força interessant a hores d'ara per l'actualitat tan rabiosa que té. Ara estem aviats a les enquestes d'opinió.
enquestes. I clar, l'enquesta és la premissa menor, però en la premissa major o a la conclusió establir ja una profecia de sortida, no? De dir què és el que passarà. Tot això és tan gratuït i especulatiu com, jo que sé, el programa de Gran Hermano o el Sálvame o coses d'aquestes. És pura especulació ideològica. Per la meva experiència, que en aquest sentit te diu cuidao, que per molts científics que se presenten les dades recorda el que passa. El que passa que va ser. Jo estava, i crec que la meva visió de l'autoritat d'on estava, en la Comissió Federal Electoral del PSOE. N'érem cinc, designats per Alfonso Guerra. Pense que estava per tindre la confiança d'Alfonso Guerra i així pues, manipular més la qüestió. I en aquesta Comissió Federal de Llistes varen dirigir la campanya, varen redactar els documents, manejaven les enquestes i tot això. Jo tenia informació de primeríssima mà com varen manipular, per exemple, l'imatge de Felipe González en un pinzell d'un sol pèl per a llevar-li aquella melena tan tupida que tenia com un gitano i fer-la més vaporosa. O sigui, totes les coses, tots aquests trucos, els vaig dependre en aquell moment. En les enquestes de resultats que esperàvem eren 50-55 a nivell de tot l'estat. Al País Valencià érem 1 o 1.5 per Valencià, cap per Castelló i pot ser 1 per Alacant. I això eren les perspectives de vot. Perquè en aquesta època, diguem, el socialisme valencià era el PSPB, que era qui tenia més militància, si no m'equivoque. No, era el PSOE, era el PSOE. El PSPB en aleshores. No, ja, però vull dir, clar, en aquesta època, l'únic que el PSPB, també és veritat que abans d'aquestes eleccions se trenca en dues candidatures i això també li afectaria, però a nivell de militància, el PSPB, abans de trencar-se, era major que el PSOE. Sí, per lo menos visualment. Però vamos, el PSOE, que ja estava en marxa, que s'havia posat en un diàleg vis-a-vis Suárez Felipe i que tenia una força atractiu, pues tenia això uns resultats... Esperaven uns 55 diputats. 50, igual 50, el 55. El Partit Comunista per damunt, en un principi. Sí, per suposat. Però és que, mira... El número 3 de València va ser uno dels històrics, el Ruiz Mendoza, i ja queden a baixades. Va ser la guerra, eh? No m'ho varen perdonar, perquè pensaven que no hi havien. Van treure set. I també te dic, en paral·lelisme, que totes les associacions polítiques, se diuen així, no, partits, que eren legataris i hereus del franquisme, pues totes treien diputats. Era lo lògic en aquella època, en totes les enquestes. I la més força era la de l'Aliança Popular del senyor Fraguer Ibarne, que s'havia anticipat i era un prohombre del règim en aquella època. Era un prohombre de la transició, era un prohombre de l'apertura, era un prohombre de tot. Aquell era el diplodocus. No va treure 8. Què significa? Que el vuelco electoral va ser de tal importància que jo ja m'he curat per tot tipus d'enquesta. O sigui, la democràcia, si té algo realment insòlid, és que no es pot preveure els resultats. No es pot preveure. Sempre. Hi ha un físic, crec que és, o matemàtic, era un nom molt difícil, que estudiant l'evolució dels preus del Borsa del Cotó a principis del segle i les riuades del Nil, que estan molt documentades, va establir com lleis universals dos efectes que va batejar com l'efecte Noé i l'efecte Josué. L'efecte Josué és el de la permanència o estabilitat. Les coses no canvien. Les 7 plagues van ser perquè tenien que ser. Quan una cosa es adona, es repeteix, es repeteix, es repeteix. Per contra, l'efecte Noé és l'efecte de la imprevisibilitat. De repent es produeix un fenomen que no era previsible. Això, en la pràctica, què significa? Pues que, bé, tu no pots preveure que en l'escala del 30, per exemple, o del 20, al 80 o al 100, passaràs per el 50 forçosament, i per el 40 o per el 55, d'una forma progressiva. Mai. Se vota del 30 al 60, o del 40 al 80.
sempre hi ha un fenomen imprevisible i unes eleccions tenen aquest efecte imprevisible. Després és molt fàcil dir-les que tot estava previst i que tot respon a una tècnica sutil, però vamos, això són com els banquers que diuen que tenen enginyeria econòmica, no? Podríem dir que la gent va identificar en aquest moment Felipe González com la reforma, no? O la ruptura no era, com la reforma, com l'aperturisme a la nova democràcia, i això va fer que tota la gent que volia un canvi el votarà d'ell, no? O... Jo no tinc tan clar. En que he passat molts anys defensant aquesta idea i defensant la, diríem, la imatge positiva de la transició. I arribar a un moment tan dur, tan dramàtic, tan inútil, tan frustrant com és l'actual i els seus precedents immediats, on es demostra la ineficàcia d'esta Constitució que trenca costures com un corsé d'una xicona de 16 anys posat a una dona de 40, de 50, no? No, o un home, perdó. No? És, vamos, tres talles més gran. Un traig en tres talles més gran, siga home o siga dona. El tema de la transició se m'ha caigut. Ja no el veig com una epopeia miraculosa que el poble es pronunciara. Franco va morir al llit. I esta és una expressió molt dura. I no han hagut mai responsabilitats per tots els horrors de la dictadura que jo he conegut. Mai. Al contrari, el primer que es va fer és dictar una llei d'amnistia que beneficiava a tota la brigada político-social, Villa el Niño inclòs, i poca l'oposició, i excloïa la gent de la UMD, dels militants demòcrates. O sigui, un xoc brut que es va embolicar en celofán i en llaços de oplina per fer-los bonics. No és un tema que el poble reaccionara. Jo pense que el vot del PSOE representa el conformisme d'una societat en la dictadura, però que vea la novetat d'una apertura a Europa, d'un embarcar-se en algo més novedós, més modern, però sense canviar la situació. No hi havia un trencament en el passat ni en el present. Hi havia una acomodació en les promeses d'una situació més beneficiosa d'Europa, fonamentalment. I bé, una vegada han passat aquestes primeres eleccions, apleguem a... Bueno, realment, abans de... Això seria tornar un poc arrere, quan se crea la Junta Democràtica i la Plataforma de Convergència Democràtica i la Taula de Forces Polítiques i Sindicals del País Valencià, que això és prèvia a inclús a la mort de Franco, el que passa que se manté el temps i se planteja el tema de la preautonomia abans de aprovar-se la Constitució. Resulta difícil d'entendre tot allò, perquè esteu un poc abusant de la meua edat, és com traure uno del sarcòfago. Són coses de fa 40 anys o més. I jo penso que la gent, ni ho ha conegut, ni esforços que ho conegues, els historiadors, si de cas. Parlem. L'oposició no se planteja mai com es conta o com uno pot imaginar. No hi havia una lluita de partits polítics, hi havia unes marques més o menys representatives i que trataven de, en aquest sentit, de demostrar el seu acord en trobar una sortida democràtica. I això justifica l'aparició de la Junta i després la Plataforma de Convergència per... el rebutjament que havia per part del PSOE a tot el que fora el PC. Cal reconèixer al PC un paper de constància, tenacitat i d'organització mínima durant la clandestinitat. Jo pense que en això la democràcia va ser molt injusta en la gent del PC, perquè va ser el partit més sacrificat contra el franquisme, indiscutiblement. A més, tenia l'èxit, que això sí que era palpable, de les comissions obreres, perquè això era l'únic espai on s'havien produït una mínima manifestació de sindicalisme per els convenis
d'empresa que havia afavorit el sistema sindical anterior. Bé, tot això era cert. Però el gran mobilitzador, com ara, de la democràcia espanyola, no ens oblidem, va ser Catalunya. Catalunya ara li ha posat el jaque mate a la Constitució en el tema sobiranista i la gent pot mirar cap a altre costat o pot enfrontar-se demanant les armes i anar a lluitar com vice concejal del PP de Segovia, però que en qualsevol cas, és un fet democràtic que ha posat en crisi el sistema actual i el conformisme del sistema actual. Val. Pues el mateix paral·lelisme es va produir quan la dictadura en l'Assemblea Democràtica de Catalunya. L'Assemblea va ser un organisme que posava 1 milió de persones al carrer sense legalització i absolutament proscrit, il·legal i delictiu, cridant autonomia, llibertat i amnistia. 1 milió de persones, no 25, ni 50, ni 1.000. 1 milió de persones. Absolutament imparable, no hi havia allí gris ni forces de seguretat que ho aturaren, perquè eren 1 milió de persones. Val, pues, eixa força que integrava partits polítics, associacions culturals, esportives, independents, tots, va crear un model d'oposició que es va reproduir per tota la resta de l'Estat i van crear-se les meses democràtiques. En el nostre cas era diferent perquè teníem una tradició, us diríem, forçosa en la mesura de que l'Estatut d'Autonomia, que se defensa contra la República, estigui a punt d'aprovar-se abans del cop militar. Estaven els diputats citats pel 23 de juliol del 36 en l'Ajuntament de València i teníem que reclamar un estatut. I en aquest sentit, en les nostres instàncies unitàries, teníem que forçosament que ser reivindicatives d'un estatut d'autonomia. I n'hi ha una carrera feble, com era la feblesa dels partits polítics i dels centrals, però que, bueno, que es comença per una antiga taula, després el Consell, després el Consell de Forces Polítiques i finalment la taula. Tot dins de, diríem, la rivalitat PC i socialistes. I, bueno, és una història que té uns entrebancs fàcils de contar, però molt llargs, massa llargs per ser avorrit. A lo que volia arribar, la taula de forces polítiques i sindicals va ser expressió final d'aquest procés i era per a reivindicar un estatut d'autonomia, i no tan sols un estatut d'autonomia, sinó un procés de redacció de l'Estatut paral·lel a la redacció de la Constitució de l'Estat i que acabara en un estatut que, al igual que la Constitució, fos refrendat per el poble. Perquè això del refrendo és el que fa inamovible l'Estatut. Mentre no és refrendat, no és més que una llei orgànica o una llei normal de les Corts espanyoles. I quien Dios te lo da, Dios te lo quita. O sea, una llei posterior pot derogar a una llei anterior. Però una llei refrendada per un poble té necessitat del refrendo per a ser derogada. Esta és la distinció. La taula reclamava això. I això ja escapava al control de la plataforma de convergència, de PSOE i del PC. I era una reclamació autònoma. Que junta la reclamació autònoma de l'Assemblea de Catalunya i la de la resta que s'havien apuntat a aquesta història, fent exigent que hi haguera una reclamació unitària fora dels partits grans o dels partits estatals. I així va nàixer la plataforma d'organismes democràtics, en la qual s'incorporava la taula de l'Assemblea de Catalunya, que reclamava ja coses molt precises, molt més que la Junta i molt més que la plataforma de convergència, és a dir, molt més concretes que el PSOE i que el PC, fins i tot, que era un procés, també un procés constituent, de recuperació dels estatuts històrics i de l'autorització o la possibilitat d'obrir els nous processos per acabar en un refrendo de cada un dels pobles. No sé si m'explique. Sí. I a més, per a negociar això, nomenava una comissió negociadora de 9 persones que tan sols se va reunir en Suárez en una única ocasió. Suárez el va abandonar la comissió i es va establir un diàleg directe amb Felipe González i l'oposició legalitzada. I ahí es comença el truco de la transició. Marxinant a la POT, que representava
al meu parer, el 100% de les reivindicacions democràtiques i connectava amb l'autenticitat de les reclamacions de l'oposició per a ser substituïts per la maniobra des del règim en el possibilisme establit en el principal partit, que era principal pues, perquè era el principalment apoyat. El principalment apoyat. I després de les primeres eleccions trobem una continuïtat en tot aquest moviment d'associacions més o menys unitàries de diferents partits de l'oposició i és quan es crea el Consell Preautonòmic. No, perdona. Per desarbolar la força de l'Assemblea, la força d'eixa oposició emergent en la POT, en la Plataforma Democràtic, Suárez maniobra en totes les més restants llibertats democràtiques i així s'inventa un procés que passa per diverses fases. El primer és el restablir la Generalitat Provisional de Catalunya. Trau a Tarradellas de l'exili i pensa que la seva recuperació va desinflar l'Assemblea Democràtica. S'equivoca perquè Tarradellas és un polític molt actiu que entra, que malgrat que vol fer-se càrrec de tot, també entra en un anàlisi de tour de force en l'Assemblea, veu que no, i ja s'estableix un diàleg. A Suárez això se li escapa i se passa a un procés estatutari propi en Catalunya. La mateixa operació tracta de fer en el País Basc, recuperant el govern basc en l'exili. Però allí n'hi ha un problema que s'escapa del control d'estos, que és el problema ETA. El problema ETA ja pues, se deixa en stand-by. Però per la resta de l'Estat hi posa en primer lloc al País Valencià, perquè és el més important, l'altre és Espanya. Vamos, des del fins i tot per davant de Galícia, que ja tenia estatut aprovat. Sí, perquè lo de Galícia tampoc és un tema dominat, està Pío Cabanillas allí, que ha fet el seu feudo, s'ha enrocat i no hi ha problema. Tot cau. Perquè també Suárez tracta de renovar el franquisme i li interessa entrar en el procés de l'emergència de líders regionals, líders nous que estiguen a la buffer zone del franquisme però que no s'hagin cremat al front de governadors civils o de procuradors provincials. Entonces, líders regionals que estabilitzen el partit com la nova força de la dreta neofranquista. Bé, entonces entra en el tema d'encarregar-li a Clavero el tema preautonòmic i en la complicitat de l'oposició, principalment de Gregorio Pérez Barba. I bueno, anem a copiar la Constitució de la Segona República. I se fa també un procés que és voluntarista i, per tant, democràtic. L'autonomia vindrà de la mà de les regions que ho demanen. Però el segon pas és on veia la meva resistència, i ahir tenia que haver trencat el carnet, evidentment. De dir, escolta, com que el País Valencià no entra en autonomies històrics i ara té que guanyar-se la vida demostrant que sí que té una voluntat autonòmica? Que és l'opció entre la vida del 151 o del 140. Sí, els famosos articles de la Constitució. Claro. Per obtenir el referendo, perquè els famosos articles el que amaguen és que en el 151, a més d'un estatut aprovat, és el referèndum, que és el que te fa inderogable. A part de tenir les competències de governar autènticament, perquè un govern se caracteritza per poder o no dissoldre la cambra. Clar. En l'oportunitat que crega el president d'aquest govern, que és el que mobilitza, segons l'oportunitat del temps, perquè la política és oportunitat, no? A més, està el referèndum. Bueno, pues ve lo de les preautonomies. Jo no volia personalment entrar en aquest joc i me resistia. Vaig tenir una bronca amb Gregorio Pérez Barba, que jo estava en l'executiva federal, pues de forta. Me distancià d'ell, érem molt amics i me distancià. I després tot va saber l'Assemblea de Parlamentaris i em vaig negar a convocar-la. Inclús el mateix Ventura em va criticar molt en un article que motivà que me cridara Joan Fuster per a dir-me... Bueno, me convidà per vida d'un amic, per Eliseu Climent, i diu que Fuster vol parlar amb tu, anem allí a Sueca. I en aquella gràcia que tenia Fuster, i ironia diu, no, que t'he cridat per a dir-te que m'han dit que el diga, que no tinc res a veure amb el que ha escrit Ventura. Bueno, han entrat a sopar. Bueno, pues, sí, efectivament, la gent no entenia perquè jo no estava per la convocatòria de la plena de parlamentaris, perquè jo el que volia era la reivindicació de la taula.
Jo el que volia, que no s'oblidaren de lo que la taula demanava i estava reclamat per la pot. Vaig tenir que cedir, tan solitari, entrarem en el tema preautonòmic, em vaig atrevir a demostrar que el País Valencià és capaç de complir els requisits que es demanaven. Hi ha un acte notarial que verifica que així va ser, però el 99% dels ajuntaments que representaven el 98% de la població, i van entendre que incomplir la llei, o fer una llei aposta, e incomplir-la per a no acceptar el reconeixement d'aquest compliment dels requisits. Quan diu que vostè se fa l'esforç de demostrar que el País Valencià volia ser una comunitat autònoma, diguem, històrica, això implica que aconseguir la signatura del 95% dels ajuntaments valencians a favor, i eren un 95% d'ajuntaments valencians que representaven el 98% de la població valenciana. Sí. Acte notarial, que tots sabem que està, i encara així no tinguerem l'autonomia, diguem, històrica. Però no la tinguerem per la traïció, i no té altre nom, per la traïció descarada dels partits parlamentaris. PSOE, UCD i el mateix PC. Mira, en les dates en la mà, i deixant a banda de que Andalusia, en el mateix recorrido, sí va tindre el 151 i nosaltres no. I en Almeria votant en contra. I en Almeria votant en contra, resulta que en el mes d'octubre se presenten les peticions autonòmiques del Consell, dels formalismes, tant al Ministeri d'Administració Territorial com al president del Congrés, per a que tramiten la llei corresponent, perquè s'inicie el període d'elaboració de l'Estatut, conforme es preveu en la llei. El 30 de desembre de 1979 es vota de pressa i corrents la llei de referèndum, que es publica en el mes de gener següent, la llei 2/80, crec que és, de referèndum, de modalitats de referèndum. Contra lo que és vigent en el sistema legal, que és que tota llei no deroga l'anterior, tota llei no té efectes retroactius i no se pot aplicar en efectes passats, la llei de referèndum, en tot el morro, s'aplica al procés valencià. Que ja estava en marxa el procés, que ja estava en marxa, no és legal. Per a dir-les, no, machutens valencians, el que han fet no val per res. Tenen que vostès tornar a dir si volen l'autonomia per el 151 o per el 143. En la qual cosa ja creen un escenari de conflictivitat per a que cada partit parlamentari es dividisca. El PSOE salva la cara demanant el 151 perquè era la tasca que havia fet el Consell, i l'UCD el 143 perquè són molt més nobles i considerats i pacients i defensen la unitat valenciana, el que siga. M'explique? Però això és una maniobra fraudulenta e il·legal. Clar, perquè ja s'havien arreplegat... Ja s'havia complit. Ja s'havia complit els requisits. No podia fer-se en efectes retroactius. No poden aplicar una llei en efectes retroactius. Però és que, a més, no li ho demanen això a Andalusia. I com tu has dit molt bé, damunt, en Andalusia, Almeria, no havia complit els tràmits. No, i segons la llei Almeria se tenia que haver quedat fora de l'autonomia andalusa. Fora, però, clar, és que al Suárez li interessava el vot del PSA. Clar. I crea un decret de llei per a la incorporació específica d'Almeria al procés. Uh-huh. Votant-se la llei. Votant-se la llei i obtenir l'apoyo del PSA. Tot és política, perquè és que ara és molt fàcil contestar la pregunta que a mi me fan. Podeu tancar els ulls i imaginar què haguera passat si el País Valencià, a hores d'ara, 40 anys més tard, tinguera una autonomia pel 151? El que haguera produït ixa fortalea tenint al costat de veí el procés sobiranista català? Algú pot imaginar aquest escenari? I quins efectes revolucius tindria front a l'escenari actual? Així cada un se pot posicionar. Jo no estic pensant que tot el món estigui a favor del procés sobiranista, però tampoc puc pensar que sigui diferent. I una cosa és tindre poder i altra cosa és tindre l'actualitat de present, en què no pinten fava, vamos, en el sentit normal de la paraula. Sí, sí. Front a la geopolítica de l'Estat, perquè estem parlant en termes de poder front al centralisme de l'Estat, que és a el que em refereix, no em refereix a altre tipus d'històries. Una perifèria forta, una perifèria enfortida en un poder propi, a més, és dinamitar el centralisme borbònic. I aquesta és la qüestió que s'eixugava. Ja que és el nou model del liberalisme decimonònic del segle XIX, que és la farsa que hi ha darrere de la Constitució espanyola,
que mos varen vendre un producte ja molt desgastat. Ho han fet els senyors Sagasta i Cànovas al llarg del segle XX, d'Àneu. Que, de fet, probablement per aquests arguments que vostè esgrimix, fora que UCD fora partidària del 143, crec que aduïen... I el PSOE. Clar, bueno, el PSOE després. En el PSOE. Clar, quan estava vostè davant el PSOE no podia defendre el 143. Els arguments de l'època de UCD, si no estic jo, si no entenc malament, és que amb la tensió que hi havia al carrer, fer un estatut per referèndum era una temeritat perquè s'haguera pogut perdre el referèndum i aleshores no haguem tingut estatut. És curiós que en aquesta època, en el Congrés de Madrid, al Congrés de Diputats, el PSA, com vostè ha dit, no sé si tenia 10 o 3 diputats. 3. Tenia prou diputats, sobretot per a la mida que té ara, i com que a l'UCD li feien falta aquests vots, sí que s'apunten a l'autonomisme andalús. Sí, sí. No, i a més, mira, jo vaig ser l'únic, i no ho dic per res, sinó perquè és que no vaig sentir que front als temes conflictius de dominació de la llengua, que això, això era absurd, evidentment, però els temes més conflictius, que era la senyera i la denominació, dir, bueno, doncs traguem 3 urnes quan se refrenda l'Estatut. Una urna per refrendar l'Estatut i d'una urna per votar el tipus de senyera i una urna per votar el tipus de denominació. Ningú me va fer cas. Me tiraran al sacó de l'olvido immediatament, ni com a aportació. Era una barbaritat i jo ho sabia, però és que si voleu confrontació, si voleu batalla, pues no hi ha més batalla que la democràtica. Votem-me. Jo defensaré sempre pues, les 4 barres, lo que em sembla que és la identitat històrica, però vosaltres teniu tot el dret de votar la vostra i de fer lo que vos prega, i si el poble diu el 80%, jo ho accepte, o el 51%, que diga. Si jo no hi ha cap de problema, sols ho hem de superar, som valencians tots, o se suposa. Se suposa que sí. I per tant, bueno, pues, la democràcia és l'únic que mos unix. Ningú va replegar aquesta idea. No els interessava. No els interessava. I l'UCD s'acomodava molt bé en utilitzar aquest soroll del carrer, diríem, per a manifestar i evidenciar la feblesa política del PSOE, que en tenia molta perquè era el primer que no en tenia res del procés de nacionalisme valencià o de valencianisme. O sigui, així... Jo, perdoneu-me... M'heu tret un tema que jo el tinc molt superat, no vull parlar, perquè no se trau res i m'interessa molt més el futur i el present, perquè vamos, tot això ho tinc vist, i ho tinc massa vist i ho tinc massa clar, per desgràcia. Sí, nosaltres tampoc és que tinguem massa interès en seguir parlant de banderes, perquè al final totes són la mateixa en diferents variacions, sí. Però sí que haurem de fer un poquet de repàs al procés autonòmic perquè acaba com acaba. Sí, tenim una data, que és la del 10 d'abril de 1978, que és quan vostè el fan cap del Consell Preautonòmic, uh-huh. com a líder del partit més votat en les eleccions generals, i és quan comença el procés este que vostè ha descrit molt bé de crear de redactar l'Estatut. En aquesta època, si no m'equivoque, i també en oposició de certa gent, fins i tot del seu propi partit o proper ideològicament, vostè va contractar com a assessor a un personatge molt important en la transició valenciana, que és Broseta. Sí. Sí, mira, en la primera... jo era... presidia un govern de concentració, la qual cosa no li desitjo ni al meu pitjor enemic. Per què? Pues perquè no contentes a ningú, i en política és el més ingrat, el contentar a tothom, voler contentar a tothom. Això solament ho poden fer els insensatos o... El meu partit pues no li contentava que jo anara com a president del Consell al Congrés de l'UCD a clausurar-lo, el que fora, perquè ho havien demanat, i en aquest sentit se tractava d'enfortir la institucionalització de lo que jo representava. Per suposat, les festes d'aquells ajuntaments que estaven presidits per la gent de l'UCD tampoc li agradava, volia que fos un president socialista. I els més ideològics del PSOE pues, també volien fer una política de classe, una política marxista i una política de demostrar que els obrers tenien que prendre les fàbriques i posar un sou als empresaris. Era
reivindicació juvenil. Els de la dreta, pues, les meues expressions que ells tildaven de catalanisme li sentaven com si fora un... jo que sé què. Volien regionalitzar desesperadament el Consell. Però, bueno, la ciutat valenciana té la seva perspectiva autònoma, la seva claritat d'idees, i podeu repassar-se el llibre aquell del Sendrís del Consell i veureu la infinitat d'associacions esportives, culturals, polítiques, que passaren per la presidència oferint la seva col·laboració. Diria que una primera instància de reconeixement de la necessitat autonòmica i d'acceptació de la institució que representava a tots els valencians. I bueno, per a aquest menester, per a intentar de complir eixe govern, les necessitats d'aquest govern de concentració, tenia que superar els partits en el seu infantilisme i buscar aquelles persones adients que pogueren establir els ponts necessaris. Roseta era la col·laboració de les províncies i de rebot de la Caixa d'Estalvis de València. Efectivament, ahí volem anar. Dos eixos molt importants. Les províncies va publicar per primera vegada en sa vida en portada, dia 9 d'octubre, dia nacional del País Valenciano. Jo crec que si Maria Consuelo Reina poguera rectificar algunes coses en esta vida, eixa portada se la menjaria, no? Però bueno, ahí està. I la Caixa d'Estalvis era l'oportunitat d'establir una banca pròpia, que la dreta justament ha fet 20 anys tot el contrari, desfer. I el mateix PSOE també, perquè en la meva època hi hagué l'experiència de la banca, el Banco Industrial Valenciano, aquell que apenas va viure perquè el PSOE li va fer la vida impossible. Bueno, això són molts entrebancs que ja no tenen massa. I bé, pues Roseta responia inicialment a aquesta qüestió. El que passa és que la feblesa del PSOE, la seua incapacitat de portar a terme l'autonomia que alguns defensaven, perquè sí, n'hi ha també molts pecats, o sigui, no tan sols els de l'UCD, el PSOE i molta gent, inclús fins i tot del camp valencianista, que no va veure el moment com el moment oportú o únic o excepcional, i es va retraure. Bé, el tema és que allò va derivar per part de Roseta una ambició personal, no sé si alimentada per ella soles o nodrida per fonts alienes, i ell va ser en mi prou honest, perquè em va anunciar tots els passos que donava. Em va dir que anava a signar un document sobre la no unitat de la llengua. Jo vaig dir que fora que era el que volguera, era la seva llibertat, que jo, per suposat, no anava a signar aquesta barbaritat. Però jo ho signava no per estar a favor, sinó per pura estratègia. Sí. Hi hagué una estratègia de les províncies de Roseta, de la gent... O sigui, el problema de la dreta valenciana en aquell punt històric, jo crec, i és la meva opinió, és que si el PSOE era feble, la UCD... Ho era més encara. I una gent amb una incapacitat de direcció gran, no? L'Emilio Tard era un pavo insoportable que no sabia per on... O sigui, sempre acudia tard a tot. Un home, a més, d'una ambició o d'una enveja cap a Roseta desmedida. O sigui, es movia a impulsos del que feia Roseta, perquè tenia aquesta enveja personal. I, bueno, en això pues, no se podia combatre tant la fortalesa que demostrava el PSOE. I l'UCD no servia i, per tant, pues, calia buscar desesperadament un nou lideratge i una nova formació política, que fora un poc com passarà en Ciutadans i PP. Uh-huh. PP se desgasta, pues, n'hi ha uns Ciutadans que va substituir-lo. Pues, ens interessava, en el cas del País Valencià, una nova força. I Roseta, que això ho veu perquè era molt polític, pensaren en mi, i això ja ho he dit alguna vegada, pensaren per el meu procés d'aïllament en el PSOE i la meva defensa aferrissada del tema valencià,
pues que en poc que jo canviara podia servir com a element de referència. I, de fet, va haver un mítin a la plaça de Bous al qual me convidava Brosseta, i un escó allí, un silló que posaren a la meva disposició, i estigueren fins a l'última hora esperant-me, no? I jo li vaig dir molt clarament a Manuel Brosseta, dic, mira, escolta, aquesta aventura pot existir en el País Valencià perquè és una cosa que jo no puc ni controlar, ni dominar, ni censurar, però no compteu en mi, eh? Per molt que me distanci del PSOE, mai vaig encapçalar una opció regionalista que posi en crisi ni la nostra cultura d'origen català, ni la nostra, ni els nostres homes de la ciència i de la cultura i dels arts, tema Fuster i dels Estellers i companyia, la unitat de l'idioma, que pot ser un fet discutible o no dels lingüístics, però en qualsevol cas, Jo m'he posat en marxa gràcies a la creviència de Fuster i me reconec un home d'aquesta cultura, i això, vamos, diria que me distància en els regionalismes com algo com l'oli i l'aigua. I aquest acte de la plaça de Bous, que va ser el primer moviment de masses d'un moviment que aleshores se li dia un millor búnquer barraqueta, no era una sèrie de gent en l'Horra Pena que feia un poc de soroll, i que a partir d'aquest moment ja se va conèixer com està documentat, com a moviment de masses, com a plaverisme. Sí, sí, és cert. Estàs ben informat. Va ser un èxit de la dreta, no?, podríem dir. Sí, va ser un èxit d'estratègia i poc a poc d'irrompir en el camp polític mitjançant la Unió Valenciana. Lo que passa és que quasi se'ls menja, si se descuiden, sí, sí. Se'ls menja, però bueno, això és una altra història. I en eixa època, bé, tenim este, anem a dir-li, particularisme lingüístic, però per norma general podem dir que la Generalitat té una alta acceptació, la preautonomia té una alta, sí, acceptació. Vostè ha parlat del llibre dels 100 dies del Consell. Podríem dir que l'estratègia d'eixa època era que vostè encapçalara la major part d'actes que poguera encapçalar per a crear una imatge de que ja existeix una Generalitat i que ja tenim un govern propi? Sí, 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 sí. És, en això està tot escrit. La imatge del poder crea sensació de poder. I jo vaig tenir una conversa en Tarradellas, en Morella, que era molt descarada, perquè aquell home tenia, pues, l'edat que jo tinc ara, i parles i no penses el que dius, sinó que creus el que dius. Ell deia, per exemple, mira, Albinyana, això de les autonomies és un rotllo, perquè les autonomies només són pel que puga pagar-les. lo de més a palestat, o sea, que no interessa. A mi m'escandalitzava en aquell moment, però, bueno, jo quasi penso el mateix a hores d'ara, no? Continuo defensant l'autonomia del País Valencià perquè nosaltres no som un poble subsidiat, mai ho hem sigut, malgrat les carències econòmiques tan brutals que patim per totes les conseqüències dels governs de la dreta i del PSOE, però no som un poble subsidiat, som un poble que mereix una autonomia perquè pot pagar-la, i en aquest sentit estic convençut d'aquesta regla. Bé, en el tema de la imatge del poder, pues era l'únic que teníem. No teníem competències, no teníem pressupost. És ridícul el pressupost en què ens marxàvem. I damunt me parlaven de despilfarro. Era que eren 15 milions de pessetes. 15 milions. Per 5.000 de la Diputació de València, el senyor Ignacio Carrau, no? No. Ignacio Carrau va... Vamos, això és un... Uf, jo què sé, jo tinc una galeria en què, a més de la imatge invertida de Felipe V, penjaria uns quants retratos més. O sigui, n'hi ha gent que mereix passar la història cap a baix. Però, vamos, està clar. I que costa que no acaben la seu carrau, eh? Jo, els parlamentaris de la meva època, els tindria tots penjats cap a baix. O sigui, no en salve cap, eh? Ni del PSOE, ni del CDE, ni del PC. Perquè no van redactar l'estatut, van ser uns gossos, van ser uns miserables, se quedaren al marge, i damunt, bueno, després vingueren de bonitos, pactant lo de Benicàssim i tal, i disfressant-lo com l'únic possible. És una misèria. Per a mi, tot allò és una misèria. Bueno, a lo que anava. Jo tenia molt clar que si jo anava a un acte, la presidència no l'anava a tindre el governador civil de la província. I això me crea molts conflictes. I conflictes mai entesos, perquè per un serà la soberbia despòtica d'un virrei enano,
Per altres, l'ofensa a les autoritats establides. Per altres, no sé. Jo és que representava tot el País Valencià i el governador podia representar el govern de la nació en la província d'Alacant, en la província de València o en la província de Castelló. I això era una batalla clau per a mi. Tenia que demostrar als assistents no que manava jo, sinó que representava a tot el país, no? Que això era la institució. A partir d'aquestes xicotetes fetes, d'aquests actes, d'una gran tensió interna i una gran incomprensió, doncs jo pense que la gent va caure, perquè la gent no és tonta, va caure en que hi havia una institució regional o nacional, m'ho té igual, com l'entenguem, perquè en això no discutim, i que això podia ser una solució per endavant per a un autogovern. I la gent s'ha d'il·lusionar. Jo sóc fidel a aquell record. Jo no puc parlar mal. Acabo de fer una cosa que no es deu de fer en un mitjà públic, que és parlar mal d'algú. Però és que a continuació vaig a parlar, si és precís, hores, bé, de molts, de tots els regidors que van votar l'autonomia en la primera instància, gent com un regidor de Força Nova en Villena, en fi, que votà a favor de l'autonomia pel 151, no? Força Nova, el seu partit. I a partir d'ahir, ningú en tot el país se'n tira cap arrere. Cap d'independents, d'UCD, ni de PSOE. I aquesta gent, aquestes dones i aquests homes són els que a mi m'emocionen recordar. Estaven il·lusionats. I a partir d'ahir, tota la gent que s'arrimà en aquella època i que treballà honestament. A això sóc d'una fidelitat absoluta per tota la meva vida, Pense que ells sí que eren els autèntics patriotes i que no mereixien la classe política que en aquell moment emergia del país. D'això també estic segur. Perquè, clar, pensant en com de traumàtica, podem dir traumàtica perfectament, va ser la nostra transició, podem pensar tota la tensió que hi hagué, però aquesta il·lusió que vostè parlava abans, estem parlant de que vostè va ser mantenidor de la Fallera Major, de la Falla del Pilar, sí, que en aquella època era una falla proconservadora, no?, junta a convento i un poquet enfrontada a la Jordana, i vostè va ser el mantenidor de la Fallera en el sentit de que vostè era el president del País Valencià i ahí estava. Vaig ser un poc abans mantenidor, bueno. Però vamos, sí, jo salve moltes coses, totes les del meu país, que és el teu, jo les salve totes, no entre en conflicte amb ningú. I el nostre club de futbol, que és el València, també el va fer president d'honor, sí, si no m'equivoque, no? Sí, un insigne d'or i brillants. Jo, a més, era soci del València, tota la vida, mon pare em porta els 3 anys, i hi ha una cosa molt, molt entranyable, és que per cortesia anir al palco dels presidents i això, però immediatament tornia al meu seient de tribuna, que estava entre els amics, i bueno, pues preferia anar allí. I és presidència de Ramos Costa, que també la imatge. La imatge que normalment se té d'ell és el que posa l'uniforme de la senyora en el blau per a crear tensió, no sé què. Se té una imatge molt negativa d'ell i... Jo no he tingut cap de problema en la gent representativa. O sigui, els problemes es plantejaren personatges de molt tèrbola figura i de lealtat al franquisme, com per exemple que nomereu abans el Carrau, Ignasi Carrau, és un home que... va cometre l'error de deixir mal de la seva història enredant-se en una batalla que ni venia gran i que no tenia res a veure. Per contra, paral·lelament, Miguel Ramón Izquierdo, alcalde de València, impecable, i l'ha defensat sempre. I això que és un home, ideològicament... Sí, posat, molt de dretes. Molt de dretes, molt de blau i tal. Fundador de Unió Regional Valenciana, alcalde en Falà. Pues impecable. Me teniu així 24 hores i no me traureu una paraula de crítica a la conducta de Miguel Ramón Izquierdo en la Generalitat. Perquè això és un tema molt interessant, perquè abans parlàvem de Carrau, la Diputació de València enrocada en que no volia cedir ni una sola competència. Exacte. A la Generalitat. I per ell estava obligada. I per ley estaba obligada. En el decreto de ley hiperautonómic decía que los medios del Consell lo pondrán las diputaciones. Nosaltres varem fer dos coses. Demanar mitjans, però a més, demanar-los les competències que ells no exercien. Les que no exercien. Perquè es començaria a moure's.
sense duros, però per la voluntat política de fer coses, van tindre la cara dura i el morro de reunir-se els tres presidents i dir que fins a que no hi hagués eleccions municipals no soltaven ni les competències ni un duro. Jo por mis cojones, perdó, la il·legalitat no és cosa meua. No tan sols no estic a favor de deixa autonomia o deixa règim preautonòmic o el que siga, sinó que damunt incomplís la legalitat. Ai. Si vols anem a la guerra o si vols mos quedem com estem. Ja. O sea, doneu-se compte el que això suposa. Clar, estem parlant de coses que avui en dia en una normalitat democràtica no és imaginable. Que una institució li nega la pa i la sal, estem legalment obligada, com és possible en un règim de dret? O com és possible que un governador civil, aleshores, escriga articles en la premsa contra el règim autonòmic i contra les manifestacions democràtiques? Pues en aquests dos fronts jo tenia que moure'm. A mi me faciliten la seu per a l'autonomia en l'actual Palau de les Corts, però que aleshores serà el Palau del Movimiento, en l'escut, el lluc i les fletxes en la façana. Això són els mitjans que me dona el govern, d'entrada. Me tinc que apoyar en la Diputació, en un enrocat franquista, que el que diu és que por sus narices allí... I damunt este és el que dona la seu al tercer dia perquè se tanquen uns valencians molt patriòtics perquè els fot molt que en una radiotelevisió aliena en Catalunya es parla de la paella catalana i clar, se sent tan ofesos que tenen que tancar-se allí i, però per demanar-me a mi que estic al costat que me sume a la seva protesta perquè tenen que confessar-me, tenen que com fa el periodista este de la televisió: digo usted conmigo que los de Tarra son unos asesinos. Por eso, volien dir que jo diguera que també els catalans m'ho furtaven la paella. I mentre Carrau estava que si la paella porta tomata o no porta tomata, tenim a Ramon Izquierdo, que és del mateix partit. Impecable. Primer Falange i després Unió Regional Valenciana. Mateixa ideologia, podríem dir, però precisament és el que parlàvem, no? Una Generalitat que tenia 12 milions de pessetes per a funcionar i la policia que hi havia aleshores era la policia local cedida per l'Ajuntament de València. I a més cedida per iniciativa d'ell. President, jo veig que així no tens tu ningú a la porta. Si tu vols, demana el que vulguis, demana el que pugues, però que ja d'antemano jo pense que una força perquè t'acompanyi, perquè tinga tal, pues encantado de la vida, Miguel, encantado de la vida. I per això, quan fa el centenari el ratpenat, la gent s'olvida, Carrau et demana... que vaig a la cloenda. No, va ser Carrau. Perquè ho fan a l'Ajuntament. I jo vaig a la cloenda del centenari del ratpenat. I que en aquesta època ja s'havia expulsat a... Sí, sí. Ja. A Sánchez Guarner, però encara presidia Begut. Te conto una anècdota. Puig, me ric perquè és que a mi m'ha de fer molta gràcia. Estaven allà tots sentats i jo pues, estic clar en el lloc d'honor i es comença a dir-los perquè avui dic avui entonces 50 veus fan ui corregint-me. Em passa la mateixa anècdota que a Vicent Andrés Estellers quan el van fer no sé què mantenidor en Torrent, que també pel balcó li van demanar que fessin unes paraules i s'assoma allí s'aguaita i diu: poble de Torrent, i immediatament d'un que estava allà baix diu: en valencià. Bé. No sé jo com se dirà en valencià poble de Torrent. Jo admet que tampoc tinc el mateix defecte que el senyor Estellés i també li dic poble de Torrent al poble de Torrent. Coses d'aquella època. Sí. Molt bé, pues anem avançant un poquet. Sí, i, perquè vamos... Clar, està... Sí, mos anem a quedar tota la vida en el 78. Sí. I res, més avant, pues ens podem passar això per més ràpidament. Tu no estàs d'acord i dimitisses de president. Passem plana, sí. Passem. No, de fet, jo sí que vull posar un poquet d'esment en el tema, perquè en l'abril del 78 vostè dimitix, però la dimissió efectiva és... O sigui, vull dir, en no. l'abril del... No, el 79, perdó. En abril del 79 vostè fa una primera dimissió, encara que la dimissió verdadera és en desembre del 79. En realitat, la primera dimissió va ser una maniobra tàctica meua de posar contra les cordes al PSOE-PSPB.
El PSOE li venia incòmodo aquella lluita per l'autonomia i volia sortir-se'n. Acabar ràpid. Acabar ràpid i anar a competències, hi havia moltes pressions per buscar el clientelisme. Però com jo sabia que no tenia un altre presidenciable, presenta la dimissió per a forçar a que tinguin que reconèixer i ahir, claro, claudiquen. Però ja estava la crònica d'una mort anunciada a partir d'ahir. Jo te feren la creu. Sí, sí, jo també. Sí. La creu feta. I jo no vaig dimitir, ells se van sortir del Consell i me van obligar a cometre un delicte, que és l'abandono de funcions públiques. Això és el que passa en desembre del 79, sí. Que en principi com a protesta, no?, per una cosa que fa UCD a Madrid que dificultava l'accés a l'autonomia, des del PSPB, PSPB-PSOE ja en aquesta època, tots els parlamentaris dimitixen del seu càrrec en el Consell, la qual cosa vostè el deixa en solitari, junta a UCD i al Partit Comunista, que li deixen en minoria, òbviament. En Alacant, el dia 22 de desembre o 21, van acordar sortir-se'n del Consell tots. I, bueno, pues, com estava la cosa ja feta, jo havia complit, pues, el dia següent hi havia ple del Congrés de Diputats, aní, em va rebre Alfonso Guerra, diguent-me, però quina tonteria de salir del Consell, eso he dicho que un invento d'Albert Martorell. Dic, no, ni hablar, això ho han acordat en Alacant. Això no pot ser. O feu vosaltres la roda de premsa ratificant el que ha dit l'executiva del PSPB-PSOE, o la faig jo, però jo des de llavors hasta així hem arribat. I aquell mateix dia li doni dos cartes, que ell en principi, sense obrir-les, me les volgué rebutjar. Una era adreçada al president del grup parlamentari socialista i altra era adreçada a l'Andrés de la Villa, president del Congrés i de les Corts. En les dues era presentant la meva dimissió com a parlamentari, en efecte, a l'1 de Xirer de 1980. I bé, en febrer vaig rebre una carta del grup parlamentari anunciant sancions per la meva ausència. Jo li vaig contestar dient que me remitia a la carta de dimissió i les coses van ja precipitar-se perquè en el mes de març pues no sé quin animal va fer el PSOE i ahir jo li vaig dir adeu, dic jo no estic així còmode i me'n vaig. I això és el que passa. La baixa definitiva del PSOE tanmateix seria, la denunciaria vostè en premsa en l'any 81, no? No, el 80 mateixa. El 80 mateixa fort. Ahir ja comences una nova trajectòria, primera forma, i... En Paco Burguera, i no sé si és... Fundes el Partit Radical Socialista Valencià? Intente, en un sí, tens cert, que bé treballeu. Intente en una primera... Mira, ahir vos confesse en este revival, molts m'acusaren, amics, des del PSOE, que no m'haguera jo sublevat, que no haguera dit jo no me'n vaig, sou vosaltres els que... I haguera plantejat una decisió, retenint la meva acta de diputat i nuclisant un grup d'alcaldes i demés. Jo realment és que vaig fer una valoració de lo que podia arrastrar i me n'adoní que era molt poc. I per tant, la meva imatge de derrotat haguera sigut doble. Jo tenia que mantenir la imatge de aniquilat o vençut, però no derrotat, o derrotat, però no vençut. I, bueno, quedava l'alternativa d'un partit fora que arrastrara gent del PSOE, però que també reclamara a gent que s'havia quedat frustrada en el procés i que pensara que podien fer alguna cosa des d'un nou partit. I acudint a les eleccions en claretat, o sigui, una força, diríem, antagònica a la Unió Valenciana, sí, d'aquella època. També vaig medir les forces i vaig veure que ningú s'apuntava. I, bueno, entonces pensé, més que crear una nova força, anem a reforçar el més autèntic. I el més autèntic que quedava entre les mans, per mi, era Paco Burguera. Clar, perquè el PSPB havia entrat ja en la demarca del PSOE i havien acceptat tot allò i, pues, bueno, era impensable. I era el Partit Nacionalista del País, clar, Valencià. Clar. Que era un partit que podrien dir que era, el seu origen era aglutinador, més, sí, mirant més el país que mirant la ideologia de cadascú, perquè Paco Burguera va ser diputat amb tu en el Congrés, però ell per la UCD, encara que ell també va eixir-se per discrepàncies. Del Partit Liberal, sí. Però Paco Burguera tenia una imatge impecable,
Paco Bruguera era d'aquells homes que uno no podia enganyar-se. Malgrat aquests antecedents, Paco Bruguera era Paco Bruguera. I ell era fiable. I el PNPB realment es presenta una vegada a les eleccions, una autèntica catàstrofe, crec que Bruguera acaba arruïnat pràcticament d'aquesta aventura. I esta Unitat Valencianista, que és un nom provisional que va tindre el que vindria després, que acaba sent una coalició amb l'agrupament d'Esquerra al País Valencià, que era una altra formació, està més esquerrana, però l'origen podríem dir que és el mateix, no? Rebotes del Partit Comunista, que eren valencianistes i acabaren fora, una part del PSAN que era més possibilista, en definitiva, tota la gent, diguem, valencianista, que acaba rebotada de pràcticament tots els partits polítics que hi havia, i acabareu creant una cosa que es dia Unitat del Poble Valencià. Esteu millor informats que jo, no me'n recordava tantes coses. Sí, crec que sí, sí. Uh-huh. Vostè crec que va ser també secretari general del PNPB o alguna cosa semblant? No, jo tampoc volia tindre càrrec orgànic. Crec que me van fer vicesecretari o vicealgo. Però no, era Andreu Banyuls el que jo recolzava com a secretari general. Sí. I res, així és. Va ser la Unitat del Poble Valencià, que és una història que ja tots coneixem, i tu vas estar com en un segon plano, el més podríem dir, no? Tirant bueno, una... arribar el moment en què em passar factura tot el que havia viscut d'alguna forma en un desig molt, molt greu de canvi. Jo penso que tenim que canviar al llarg de la vida i canviar radicalment, si és possible. Vaig ingressar en la carrera judicial, la qual ja m'allunyava del país. Me n'anir a Castelló, no me n'anir tant. Però, sobretot, vaig obrir un altre escenari, que va ser la projecció al camp de... en la justícia, però al camp de la cooperació internacional, en temes de justícia, modernització de l'Estat... I bueno, han sigut 20 anys d'una intensitat gran i sobretot no tant per la meva activitat, que bueno, ha sigut d'acord als països que he visitat, pues, bueno, he recorregut tota Amèrica Latina pràcticament i darrerament he estat inclús en Argèlia i això m'ha enriquit moltíssim el contacte amb el món islàmic i els problemes que ara estan tan presents. La informació que he rebut, ha sigut per a mi, vamos, la més nutritiva, la més important de la meva experiència. Vore altres cultures, sobretot, més que cultures, altres sistemes anclats en la corrupció, en la pobresa, i estar en els països més pobres del món, a banda dels africans, que és Haití, Nicaragua, Paraguai, són on la pobresa no és misèria, és pobresa, és una situació que no la podem ni imaginar, no? I que condena a milers de poblacions i sense eixida, sense sortida. És una experiència que quan així veus de que forma tan estúpida i injusta s'està derivant a un empobriment massiu de la població, t'has que revelar i t'has que revelar en tot el cor i ment. La principal raó, penso jo, de la meva tornada a la política és gràcies a lo que he vist, i que trate d'impedir que així acabi. La tornada a la política la tractarem. Abans has dit que quan comences la carrera en judicatura, com que t'allunyes del país, ja has dit, bueno, me'n vaig a Castelló. Sí, claro. Pensava anar molt lluny, però aquí en Castelló. Molt lluny. També has estat a Barcelona i no sé si a Girona. Sí, he estat a Barcelona, no. Acabi, quan torni, he estat 9 anys en Barcelona. Podríem dir que era una espècie d'exili interior o...? Sí, és jo el més apropiat, és un exili interior. Perquè necessitaves, potser, agafar perspectiva i distància i... Sí, efectivament. Jo tenia en mi mateixa molts errors i moltes coses que analitzar. Havia caminat molt ràpidament, tenia 30 i pico d'anys quan es començava la meva activitat política. Estic molt reconegut. Jo no m'arrepentís de res perquè la vida ha sigut en mi, vamos, una font inesgotable de generositat. M'ha oferit el que jo mai me mereixia i ho dic en absoluta humilitat i convicció. I, bueno, però el que passa és que tot això que uno rep, en moments en què és més jove, t'has que assimilar-ho.
tens que assimilar-ho i tens que meditar-ho, passar un exili interior, lo que siga, voler a distància, perquè guanyes, guanyes en conviccions, guanyes en claredat, guanyes en perspectiva, i és el que me passa. I continuant esporgant en la seva vida i tirant d'arxiu, 1987, vostè crec que és el primer signant de la crida a Esquerra Republicana, no? Si no m'equivoqué. En quin sentit? Bé, això ho hem vist en internet. Era reproduït, era com quan publicaren la crida a Esquerra Republicana, que és el món que la societat d'Esquerra entra. Ah, sí, que sí, és, quan, sí. És una espècie de refundació de Esquerra Republicana, que és quan se fa independentista. Sí. El primer signatari, un tal Josep Lluís Albinyana, expresident de la Generalitat Valenciana, o primer president de la Generalitat Valenciana. No me'n recordava, sí. No, jo tenia molt bona relació amb Esquerra Republicana, era molt, molt bon amic del que... Heribert Barrera. Heribert Barrera, sí. He conegut tots els secretaris generals posteriors. He tingut molt bona amistat amb Josep Lluís Carol Rovira, fins a que ressentida per el tripartito, perquè és algo que no li he perdonat mai, malgrat les seues explicacions. I bé, sí, ha sigut un contacte molt noble per a mi, Esquerra Republicana. I soc molt amic d'Agustí Cerdà, també, que sigui al País Valencià, i bé, bona gent. I bé, doncs això, hem tirat d'hemeroteca prou. Tot i això, vostè està completament retirat de la política, fins ara que parlarem de l'actualitat, i en aquest exili interior, i fins i tot podríem dir que prou desaparegut de lo que és l'actualitat. Sí, de la actualitat valenciana i espanyola, totalment desaparegut, totalment desaparegut. Tots sí. Els anys 80, tots els 90 i pràcticament tots els 2000, sí. Vostè desapareix, es dedica a altres coses... I més o menys, no? Bé, abans comentàvem l'entrevista en 2009 al Temps i algunes coses. En 2013 crec que va ser una carta que fon prou reproduïda en internet d'un personatge per a la majoria de gent desconegut, no per a nosaltres, que sí que tenim un poc més de visió sobre la història del País Valencià, però un tal Josep Lluís Albinyana que demanava perdó per haver sigut un dels 350 diputats que va fer possible que s'aprovara la Constitució espanyola. Sí, això ho vaig dir públicament en una conferència en la Facultat d'Història, perquè em demanaren, i repassant per lo que diria la perspectiva que uno guanya en el temps, mireu, jo puc equivocar-me i ho accepte, per suposat, no pretén donar lliçó de res, però me sent molt... molt, molt, molt enganyat, molt frustrat. És una presa de pèl el que es diu de la transició. Jo no crec res, no crec res. I vos diré la raó, més que els entrebancs secrets que no se coneixen, és que d'un temps a esta part m'he dedicat a estudiar, a llegir, per informar-me, perquè soc molt aficionat, la història espanyola del segle XIX. I és una lectura obligada. Perquè se pot fer un paral·lelisme en l'actual. Absolut! És clònic! O sigui, la transició se podia traduir com la segona restauració borbònica. Efectivament. És que això és el que més te subleva. És que si tu llitges tot el procés que se diu constituent i totes les històries dels conservadors, progressistes, moderats, liberals, etc., diuen, això quin merder és. Això quin merder és. Portem 200 anys mirant-nos el melic en un estat fallit. Sabeu que, en primer lloc, l'invent de l'Espanya centralista és un invent liberal, borbònic, i propi del romanticisme. Si no haguessin coincidit les tres coses, viviríem en un país més tranquil, probablement federal i probablement sossegat, sense si és un pures. Perquè és que així ens han venut un gat per llebre en tot. Diuen, les pèrdues de les colònies, però, tio, si se n'anaren sense disparar un tret, perquè se les feren tots els criollos que voleu enviar allí i tota la gent que les venireu... Campomanes, ministre de Lluís IV, crec que és, el segle XVIII, ja es lamentava que no li hagueren donat a la corona d'Aragó accés a l'explotació de les colònies americanes perquè resulta que les investidures dels càrrecs fetes per Castella s'havien convertit en una subhasta en què havia gent que adquiria 3 o 4 o 5 càrrecs de virrei, de governador, o que fora, per a fer el seu negoci particular amb els indígenes.
i s'havia refregat inclús que havia un anat a la Florida a vendre llibres de Fray Jerónimo Pero Serra. La gent no sabia ni llegir castellà. Però és que era un saldo que havia comprat. I que també havia sigut un error donar-li el monopoli del tràfic marítim a la casa de a Sevilla, perquè s'havien dedicat només a fretar vaixells per traure l'or i la plata, sense crear unes rutes de tràfic, la qual cosa havia entregat el comerç de les colònies als corsaris anglesos i als francesos. I això ho diu Campomanes. No és que ho diga una gent de sospitosa. Uh-huh. I se perden les colònies, però és que, a més, diuen, és que la generació del 27, que tenia el duelo de la pèrdua de Cuba... Però, mamarratxos, si vareu vendre les últimes despulles de les colònies per 25.000 dòlars als alemans en el Pacte de París, que veneu l'últim que es queda. I manteniu Cuba en un sistema de negreros. El Cánovas del Castillo era un negrer que deia que els negres no podien més que ser esclaus perquè si se llevaven les cadenes atacaven a les dones. I en la guerra de Cuba... De 150.000 soldats espanyols que van morir, el 97% va ser per enfermetat comú i no per trets en batalla. De què parlem en el segle XIX? Que té 7 constitucions i 22 lleis electorals. Tot per impedir que votara més de l'1,5% de la població. Perquè el sufragi universal només que s'ha donat per a la Primera República. I una Primera República que també té els seus ous, Sí. Perquè, clar, ser federal i estrellar-se en el tema del catalanisme de Cartagena és que és de xiste. És que és de xiste. No s'estavella per l'autonomia catalana ni per l'autonomia del País Basc, no? En Cartagena. En Cartagena és on se posa en crisi el sistema federal i tot el govern d'Espanya. Aquestes coses que jo ja no les miro mal a llet, les miro... en la ironia que tenen, perquè és que no dona de sí. Estos personatges, a mi em fa mal veure carres dedicats a Cirilo Amorós, a Mateo Sagasta. Són uns fantoches que no li diguem res a esta gent. Uns autèntics fantasmes. Uns, a més, aristòcrates que joven en la política per els molts duros que tenien damunt. Mireu, Fuster deia, el País Valencià no serà d'esquerres o no serà. Home, més que un desig... És un epitafi, perquè cal continuar dient, atès el que la dreta valenciana ha fet pel País Valencià, pues mai podrà ser País Valencià. Perquè, claro, és que repassem en el segle XIX, el José Cano, el de les aguies potables i del port de València, els veïments que dona l'abandono, que és que se li caben damunt una sucursal de Banco Espanya que ofega a la societat de crèdit que tracta de crear. És que és una societat... De frustracions permanents per un centralisme boig. No sé, jo no trate de... Clar. Bé, i llavors podrem dir que estàs molt... que has descrit la transició com un revival del segle XIX, podríem dir. Totalment. I ara, que és quan ens pareix ser que està en escac el règim del 78, és quan dones el pas, o no sé si van a buscar-te, si no m'equivoque... I tu acceptes donar el pas a presentar-te a candidat al Senat per Compromís Podemos. I... La veritat és que només que per una petició comú dels dos podia jo sentir-me tentat a tornar a la política. Uh-huh. Perquè me són atractives les dues opcions i no és per quedar bé. Sinó jo pense que les injustícies socials que denuncia Podemos... o que ha posat en marxa Podemos, són tan clares i tan evidents que això no, uno no pot tindre un cor per a tancar-se front a aquest tema. O sigui, el que d'una forma... És que resulta difícil no perdre la calma. El que en una forma tan perversa se xue en tancar-li el futur als nostres fills o a vosaltres i a dues generacions més... Això és que a mi me diu... Tens que ser molt mamarratxo, per no dir el que pense, per acceptar-ho. Jo sóc d'una generació en què ens animava obrir-nos pas per un futur, sent més que els nostres pares. I ara la gent viu de la pensió de l'abuelo.
i no se'n va de casa perquè no té possibilitat. I tenim que acceptar un món resignat a la frustració per les xifres macroeconòmiques. Som esclaus d'algo que ens domina des de que obrim els ulls fins a que dormim. I només la nostra llibertat exigeix en canviar l'smartphone o en les hamburgueses o en el nou xoc de la televisió. Això és la llibertat d'elecció. Clar, quan tu no has vist països en què encara la gent jove passa una vesprada de diumenge jugant al futbol en una pilota de draps i no té ni discoteca ni res, o si fa balls el premi és una Coca-Cola de premi major, dius, home, això, salvant les distàncies, és la mateixa misèria. I este és el primer món. Este primer món. En uns salaris d'executius blindats que guanyen milions d'euros a l'any. En unes xifres que jo no les he vist mai juntes. Això com pots resignar a acceptar-ho? I en nom de què? En nom de què? I en un sistema democràtic. O sigui, no tracta de fer un míting. És una reflexió que és molt fàcil de que t'arribi. Perquè no hi ha raó, no hi ha raó. Aquestes barbaritats no hi ha raó. És com, ara, en lloc d'entendre el per què s'ha creat eixa guerra suïcida, temerària, assassina, que està colpejant i està semblant inquietud, en lloc d'enfrontar de per què s'ha creat, que no se crea per Mahoma ni per el Corán, se creen per circumstàncies concretes i que s'han alimentat. Els països fabricants d'armes estan alimentant els conflictes armamentístics i de guerra que tenen per tot el món, per tot arreu, i se fan rics. I nosaltres ens enterem pues, quan ens enterem. Mira, fa 2 anys que Espanya va renunciar a fabricar les mines antipersonal. Com estaven cansats de veure els crios en una cama I Espanya fabricava això i no ho sabíem. I aquest benefici és més net que el blanqueig de la droga? I pensa que és el mateix diners negre, encara que se declare. És que jo sóc pacífic, jo sóc d'un poble de pau, jo no vull queixar-se'ls. Vamos, en el sentit de... Perquè l'amenaça militar jo no la vull. O sigui, entengant-se, no és un romanticisme, és una realitat. Que la ineptitud, quan no la perversió d'uns, no poden crear-nos una societat ja permanent i de futur. Això no és possible. És com la Constitució, no pot blindar-se per impedir que el sistema monàrquic siga definitiu. No pot. És que no és legítim. No, és que se pot modificar la Constitució. Com? Tenen que votar a favor 2/3 del Congrés? 2/3 del Senat? Convocar noves corts? Que les noves corts aproven per majoria això i després per referèndum? És impossible. És impossible. És impossible. En això avançarem més que el segle XIX. No sí, perquè el segle la de la República necessita majoria absoluta. Exactament. Per reformar-se. O sigui que, en aquest sentit, han sigut més papistes que el papa. I paral·lelament, pues, el tema del País Valencià, què puc dir-vos? Pues que, malgrat aquest exili interior, torne i veig una realitat que, sincerament, mai me la poguera imaginar. Mai. De rica. O sigui, els meus netes van a escola. I ja em sorprenen perquè diuen que m'han descobert en llibres d'història que estan estudiant. La qual cosa me deixa a mi, vamos, al marge. No ho esperava. Però venda és que saben més que jo del tema preautonòmic o el que siga. La quantitat de crios que estan estudiant i que saben parlar millor que jo en valencià. Tota la música que s'escriu ara en valencià, tot aquest potencial, quan des de la Generalitat no s'ha fet res absolutament, ni des de mitjans de comunicació valencià s'ha fet justament el contrari. I jo penso que s'ha fet el contrari en temps del PSOE i en temps del PP, no és la meva opinió. Perquè es conec i sé de lo que han sigut capaços, que han xuat brut. O sigui, el tema és així de clar, no han alentat
allò del valencià adequat de l'Amadeu Fabregat, al PP i els signes d'identitat, han sigut sempre, sempre fanàtics en traure pit front a lo més feble, lo més dèbil, lo més vulnerable, l'idioma. L'idioma, sempre per crear divisions i sempre per crear tensions d'enfrontament. Això és ser perversos. Això no és ser electorals. Hi ha una perversitat. Malgrat això, avui en dia hi ha una salut en la societat valenciana que això anima. Això anima. I un partit, o el seu partit com Compromís, que ha sigut capaç d'alçar-se en el poder i de demostrar que la gent creu en aquestes, en lo que representa... Que n'hi ha partida, vamos. Buah, clar que hi ha partida. Clar que hi ha partida. Per això jo me ho digueren i es comencé a pensar-me, a assustar-me, dir, però què collons... Perdó, tinc jo que assustar-me. Estos ho valoren, estos tenen trellat i jo no tinc més que col·laborar. I no puc resistir-me a col·laborar. I quina expectativa creus que s'obrirà a partir del 20 de desembre? Que ja he vist avui pel carrer... els panells per a que pengen els cartells d'ací res, comença ja la campanya electoral, que sí. Se podria dir que és de les eleccions més esperades. Jo que sóc politòleg, diria que són les eleccions més esperades des de fa molts, molts, molts anys. Veritat que sí? Estic d'acord. Sí. I crec que ara és el moment, sí, com diguem nosaltres. Sí, jo estic d'acord amb tu. I penses que l'expectativa que se pot obrir a què abocarà esta nova legislatura o pot, perquè n'hi ha molt, jo que soc politòleg també entre els cercles que conec, n'hi ha molta gent que es pensa que van a fer-li un lifting al que la idea dels partits de dalt, però de forma i la nova via que Ciutadans és fer un lifting i tornar a colar-nos-la com en el 78, parlant aixina ja. Senzilla. Jo... Si algo que me cau molt de respecte és ser politòleg o tratar d'imaginar per on va el xoc. Però bueno, abans has dit fa temps que lo de les enquestes que tenia no, això, que això, clar, no, que no creus per això. No te preguntem més per un resultat, sinó per un que creus que pot passar. Sí, i jo penso que lo més beneficiós que pot passar és el derrumbe del PSOE. O sigui, que el PSOE es trenque garantitza el que ja no hi ha cap bipartidisme a partir d'ahir. Perquè que la dreta se recicla o no en Ciutadans no em preocupa. Ho ha fet descaradament sempre. O sigui, els que tenim una edat sabem pues, que quan arriba un moment l'Aliança Popular se transforma en Partit Popular i després se torna a transformar en Partit Popular i farà el que faci falta. Probablement el PP, dic jo, que es trencarà, deixant a una banda los Aznar i companyia, perquè això resulta ja molt impresentable. O sigui, és que ferix. És que l'Aznar diga jo volveré al govern si algú me lo pide en salvació d'Espanya, pues mira, és que no siga Franco, no pensé jo que ressuscite, que algú te ho demane, perquè vamos, és increïble. No tens credibilitat. Eh? I el Mariano Rajoy, pues, que sé, està més desgastat que un pa de Coca-Cola. O sea, és que no hi ha forma d'entrar d'ahir cap de partit. I si la seva alternativa és la Soraya, pues mira, apaga i vamonos. Eh? O sea, el PP ja té una imatge que és lògic, que Ciutadans o el que siga se'l menja, està clar. No? Però és evident que la dreta té molt clar a nivell de l'Estat que guanya més en partit únic queden dissociada en dos o tres, i això ho té molt clar. I és una dreta molt forta. I la dreta valenciana és la més forta de tota Europa. Prova d'això és que, si tu repasses el segle XIX, tots els colps de la dreta venen del País Valencià. Des de la carta als perses, quan reben a Fernando VII, diguent que derogue la corte. Però és que dies abans havien rebut a José I una part i l'havien oferit també l'Oriol Moro. És una dreta de lo més canalla que hi ha. Ara això ja entenc que fuster i que no que diguera. Bé, és la dreta que tenim i no podem enganyar-nos. Ara, el PSOE representa els liberals de l'Estat, representa el bipartidisme, és el Sagasta, és Cànovas i Sagasta, i això s'ha de trencar, tenim que entrar al segle XXI.
i no podem entrar en el model del segle XIX, perquè és que, a més, el segle XIX va ser un model fals, va ser un model importat d'Anglaterra, perquè aquells senyoritos s'exilaven en Anglaterra, tots els estils amorosos i companyia, i tragueren del sistema anglès el bipartidisme, quan Espanya no és plurinacional. Espanya té una diversitat que no pot donar lloc a un sistema electoral com l'anglès, ni a un recanvi, per molt científic que parega, que ojo, que tampoc és científic, que el que cal és, bueno, això com funciona també, i les competències, perquè un sistema anglosajón, el Parlament no té la importància que té en un sistema continental europeu, que això és l'altra història, no? I és una cosa que no se sap. Bueno, doncs, pues, trencar el bipartidisme en el desfondament del PSOE, jo pense que dona pas a una fragmentació del Parlament, siga com siguin els resultats, que això serà ja un apropament a la modernització de l'estat espanyol. I probablement el canvi de sistema el veurem al llarg d'esta legislatura, fins i tot en la següent. I també jo crec que també tindrà molt que veure com esdevinga el que està passant en Catalunya. Ahí, clar, com has comentat tu abans, és no la volia, punta de llança. Però jo no volia mentar-lo, perquè, per exemple, que no estigui mirant-se cap al nord, però evidentment és el repte més important de la nova legislatura. És el més important per a Espanya. O sigui, el Rajoy ho ha tingut que reconèixer al final, però és el més important. Sí, com tu dius, ara és el moment. Ara és el moment perquè si s'obre una escletxa al sistema, a partir d'ahir es comença el clàssic xoc de l'acció-reacció, en el que se retroalimenten els canvis i s'acaba en una imatge, en un escenari que és imprevisible. No se pot descriure. Jo no sóc capaç. Què pot aparèixer? Pues lo que siga, però algo que se corresponga més a la realitat. Que no hi ha aquest divorç tan tremendo que existeix entre una política que l'han creat per ells i sols per ells, en portes giratòries, en prebendes i en beneficis, que són absolutament desvergonyits, perquè no, és que és algo que diu, bueno, com és possible que en la que està caigent, pues la Trinidad Jiménez ara se marxa Telefònica i això se fa a públic. És que ni èticament. És que jo seria la Trinidad Jiménez. Escolta, i me donaria pànic. Anar pel carrer, si jo t'ho he pensat, clar. Però com donar-li la raó al sistema d'una forma tan flagrant? Però clar, tens el Felipe González i el Supuro, de lo que queda d'aquell guerrillero, el tio amic de les límits de mexicà, i que vinga així a donar-li nosaltres la democràcia i parlant de bolivarianos i parlant de lo que... Com és possible que esta gent visca en el planeta Terra? Ja no en Espanya, sinó en el planeta Terra. Estan absolutament en un núvol, que és lo típic del segle XIX. Vamos, torna a existir. És que era una Espanya irreal, era una Espanya que no tenia cohesió social, una Espanya que el poder era cada un el que tenia. Pues molt bé, jo crec que ja ho podem deixar així. Ha sigut molt fructífer, la veritat. I jo crec que ha sigut una bona conclusió per a veure la situació actual. Per a veure, i res, a veure què ens deparen aquestes eleccions, que jo crec que l'expectativa és màxima. Jo crec que cal il·lusionar-se. Jo penso que són unes eleccions que, tu has dit molt bé, representen una enorme novetat. No té res a veure en el que coneguem. És obrir una porta a un escenari molt, molt atractiu, perquè pot ser una fotografia més real que la que fins ara coneixem. Molt bé, doncs amb aquesta reflexió ho deixem i moltes gràcies als nostres oients i tornem la setmana que ve.
Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.